Anem a atacar aquest últim tram de les jornades. És un tram relativament curt. Sí que tots estem una mica cansats de sentir comunicacions, que són molt interessants, però reclamem una mica més d'interès i intensitat per aquesta darrera. Gràcies. Hola, bona tarda. Bé, ara farem un gir radical de guió cap a l'aigua dolça i l'atmosfera, d'acord? Abans que res, voldria agrair aquesta colla que tenim aquí per la seva ajuda tant passant-me dades o passant-nos dades, com la seva ajuda al camp, o dissenyant el mostreig que vam fer al parc, o el que sigui també, òbviament. Vaig gaudir d'aquesta beca Salvador Tor, doncs, que va ser genial poder-la tenir i poder fer cosetes al parc. Començaré amb aquesta imatge en satèl·lit. Això és un sensor que mesura la profunditat òptica, he llegit, i el que veieu aquí en moviment són aerosols que viatgen a escala planetària, és a dir, l'atmosfera serveix d'alguna manera com a vehicle d'aquests elements químics a través de diferents llocs en el planeta. Podem veure molt clarament diferents colors aquí, per exemple, això seria aquesta pols, que és d'origen natural, que es genera en zones àrides semiàrides, en els deserts, i en aquest cas és aquesta pols de la zona nord-africana que pot viatjar fins a l'Atlàntic, pot venir fins a la zona sud-europea, pel Mediterrani, el que sigui. També hi ha en color blanc, per exemple, aerosols marins, etc. Llavors és molt important aquí tenir en compte l'origen, com us he dit, hi ha diferents orígens naturals, antròpics, però també és molt important l'ecosistema on arriben aquests aerosols. Cada ecosistema és diferent i, per tant, d'alguna manera rebrà de forma diferent aquests elements químics transportats per l'aire. Aquí em centraré en el tipus d'element, en el tipus de la font de producció i emissió, com hem parlat abans, poden ser antropogèniques o, en aquest cas, naturals, minerals, per crear de biomassa. I com podeu veure, cada tipus d'emissió té una senyal química diferent. Llavors, si tu treballes en un ecosistema receptor, aquest ecosistema, depenent d'on vingui aquesta font, doncs tindràs una arribada diferent d'elements químics. L'altre element molt important, com us deia, és l'ecosistema receptor i d'alguna manera els nivells basals d'aquests elements químics que tenim. Avui parlarem d'ecosistemes aquàtics, parlarem de principalment macronutrients per a aquests ecosistemes aquàtics i, per exemple, si mirem un sistema urbà, sabem que degut a les seves entrades constants de nutrients i altres elements tenim uns nivells basals alts d'aquests elements químics. Per exemple, un sistema natural com pot ser un bosc forestat, aquests aports laterals de la conca de fusta, de fulles i tal, que fan que pugin aquests nivells basals. És a dir, si tenim un aport extern per degut a la deposició, farà molt poca influència sobre aquests sistemes. Llavors, el tema d'avui és l'alta muntanya. En aquests ecosistemes sabem que són altament deprimits amb aquests nutrients, les seves aigües són, aigües destil·lades, és a dir, que la influència d'elements químics provinents de l'atmosfera pot tenir una gran influència. De fet, anomenem aquests sistemes com sensors sentinel·les de canvi global perquè el que veiem és que hi ha una transferència molt clara entre l'atmosfera, el sistema terrestre i el sistema aquàtic en aquests ecosistemes. Això s'exemplifica molt ràpid o molt visible en aquests gràfics que he preparat. Són uns gràfics d'emissió, de posició, concentració en el riu. En el primer panell podeu veure les emissions d'òxids de sofre a la península Ibèrica des dels 90 fins a l'actualitat, fins al 2023. Podeu veure clarament com hi ha, degut a aquestes regulacions en matèria d'emissions, una baixada molt marcada, aquest pendent aquí al mig. No funciona, és igual. Que es transmet d'alguna manera a les concentracions que nosaltres hem mesurat, en aquest cas en Llebreta, a 2 estacions atmosfèriques, 2 estacions meteo que tenim al parc d'Aigüestortes, en aquest cas, el Llebreta i el Redó, una mica més suavitzat, i finalment veiem uns canvis entre rius. Els dos en taronja
són rius a la mateixa conca, a la zona de Conangles i l'altre a la zona d'Aigües Torres. Amb això vull d'alguna manera ensenyar-vos com aquest riu, aquesta aigua d'alta muntanya actua com un sensor de canvi atmosfèric. Això també és interessant, ho passo més ràpid, dades, el tema regional, dades observades per el grup de l'Anàvila en color blau, a la Castanya, al Montseny, indiquen el mateix pel nitrogen, pel nitrat. Dos elements que, com sabeu, quan entren en contacte amb vapor d'aigua a l'atmosfera creen protons i, per tant, són els que donen acidesa als sistemes i, per tant, podem veure aquí aquesta recuperació que sabem de la pluja àcida. Un tema molt interessant. A veure, el que vull anar a la Pols del Sàhara, ja estarà xerrant massa. Un altre element important és aquests aports de la Pols del Sàhara, que hem anat veient tots, aquesta imatge apocalíptica, carrers plens de fang, el nostre cotxe està brut, però no sabem molt realment com afecta a les aigües de la muntanya. Avui no resoldré moltes coses, intentaré potser començar a respondre algunes preguntes, començarem per unes imatges, això és el que es veu. En qüestió d'hores, la nostra atmosfera, quan estem treballant a alta muntanya, es converteix en aquesta atmosfera tan densa. També veiem, patejant per muntanya, aquestes acumulacions damunt de la neu. Quan es diposita de forma seca o de forma humida, és a dir, quan la pluja arrastra la pols que tenim en suspensió, el que fa és crear plou i diríem de posició humida i crea aquestes imatges a les conques. I tenim imatges com aquestes. Això és el final de la fusió, llocs, dipòsits de fangs, realment, torrossos de pols. Llavors avui intentaré, com a mínim, intentar resoldre aquestes preguntes. La primera seria, no les diré ara perquè si no perdem una mica de temps, la primera seria si realment són tan habituals aquestes intrusions de pols africana o no, i si té algun patró temporal. Ho veiem molt ara per xarxes, és perquè tenim xarxes, és per realment han anat canviant o no aquests aports de pols africana. I per fer-ho he utilitzat dues estacions de la zona nord-est, d'acord? Que és l'estació del Montseny i l'estació de Cabo de Creus, i una altra referència que és el Vigna, que està més a prop de la zona de Font, la zona d'emissió. Que tenen aquesta pinta, no anem a entrar en qüestió ara. Ens interessarà un dels sensors, que és el sensor de matèria suspesa de menys de 10 micres, d'acord? Que és el PM10. Llavors, què hem vist? L'EMP és el període on tenim dades d'intrusió, és a dir, la gent de l'Agència de l'Aire del Ministeri espanyol és capaç de discernir, jugant amb percentils i tal, quins són els períodes d'intrusió, que serien aquests vermells que veieu, i he aprofitat aquí per posar unes dades que són molt curioses, que me'ls va passar una companya a l'ADA, que són d'en Josep Pasqual, ja sabeu qui és en Josep Pasqual, té la sèrie aquesta històrica d'aigua de mare Estartit, doncs també fa coses d'aquestes, i això és com una mica un reclam de la importància d'aquestes sèries temporals llarga. Aquesta sèrie, els puntets aquests són pluges vermelles, que diem, d'acord? Que com podeu veure, en la següent imatge sobreposa bastant bé les intrusions, òbviament. No és res nou. Llavors, a nivells de patró, diríem en l'eix de les X i en l'eix de les Y. A nivell estacional i anual, el que podem veure primer en aquesta és la tendència entre 2009 i 2023, que tenim dades certes d'aquestes intrusions i podem veure, òbviament, que l'estació que està situada més al sud de la península tenim concentracions més dies a l'any de vents. En aquest cas tindríem 117 dies, no són vents. És a dir, si hi ha una intrusió de 6 dies, es comptabilitza com a 6 dies en el sumatori. D'acord? I a les estacions del nostre interès, com podeu veure, són bastant semblants. Les dades molt sincronitzades, l'estació del Montseny i de Cap de Creus. Per tant, creiem que són bons indicadors de la zona, diríem, nord-est de la península. Un altre tema interessant és estacionalment com es distribueixen. Si anem a dalt, que a dalt tindríem les dues estacions que estan, diríem, més a prop del parc, podem veure que els períodes més hivernals i tot de tardor hi ha menys dies d'intrusió, però aquests períodes estivals, és a dir, juliol, agost i setembre, és quan es concentren tots aquests events, d'acord? I això es correlaciona bastant amb les dades que tenim del sud de la península. És interessant aquí pel tema d'aquest
aquests events que tenyeixen la neu, no? N'hi ha, però els events més importants són durant l'estiu, d'acord? Un tema interessant aquí que és estat, que abans ho he pensat, és creuar una mica les dades estacionals amb les dades, perdoneu, aquí d'alguna manera poder veure si a l'hivern hi ha hagut més intrusions o no. Llavors, la segona pregunta és de fins a quin punt aquestes intrusions poden modificar la quantitat i composició de la química de deposició. Ens centrem encara en el cacau, la deposició, d'acord? I parlem de deposició bruta, bulk density, bulk deposition, que això conté tant la seca com l'humida. Posem és molt fàcil, un col·lector i van plovent, vas al camp, agafar aquesta aigua, l'analitzes i en paral·lel tens la pluviometria associada. Per tant, tens el volum d'aigua i la concentració i ho pots corregir. D'acord? Calcules bàsicament les taxes de deposició i la concentració. Són els dos paràmetres. Avui parlaré de concentració. Tenen aquesta pinta. Aquí a la dreta us poso també un col·lector de seca i humida, d'un sensor de precipitació, que quan rep pluja el que fa és pam, obre. Quan para la pluja tanca. Llavors pots tenir una banda la seca i a l'altra només la humida. D'acord? Aquestes dades són d'aigües tortes encara i simplement és per ensenyar-vos la sèrie que tenim temporal de deposició això en aquest cas és diòxid i és el orgànic carbon en l'aigua, són concentracions, 2 minuts molt bé. Llavors, simplement és per posar una mica en context la sèrie aquesta temporal i el que fèiem és creuar-ho en moments d'intrusions per saber si realment hi havia una assignatura de l'atmosfera en aquestes concentracions de químics. El que veiem era que com més augmentava la concentració de partícules en l'atmosfera, més concentració teníem de diòxid i podíem veure aquest salt entre el gris i el vermell, que era entre no intrusió i entre intrusió. Podeu veure que la concentració és més alta quan hi ha intrusió. Això també ho vam fer, per exemple, per l'amoni, que es veu molt més clar. Però el que és interessant aquí és comparar-ho amb el nostre sistema d'estudi, que serien les aigües, els rius. I per fer-ho el que hem fet també és tenir utilitzar o gravar unes dades d'aigua, dels rierols d'alta muntanya. Sempre parlaré de rierols, ordre 0,1, perquè són els que integren molt millor la senyal de la conca i realment creiem que en estudis que volem fer posteriorment, quan vulguem creuar dades de deposició amb dades de química de l'aigua, integrarà molt millor la senyal o l'aport aquell de nutrients que vindran de la deposició. Llavors vam anar a 21 punts de 21 rierols del parc de l'Alt Pirineu i vam mostrejar 3 valls diferents, com podeu veure aquí. Zona de Broat, Tebaiau i la zona alta de la Pallaresa, aquest és el gradient altitudinal, i bàsicament vam prendre les mostres al laboratori, les vam analitzar, aquestes són les concentracions, que són molt més baixes. Però veureu tot això perquè ho faré una mica, ho digeriré bé i ho posaré tot en uns diagrames que ens permetran comparar la deposició amb la química de l'aigua. Llavors, em saltaré aquests, aquí és la tercera pregunta, que és en color blau, és a dir, en gris. Podeu veure la deposició, podeu veure, el carboni orgànic, la concentració de disol orgànic, carboni orgànic disol, en la deposició sense avenç de pols africana, amb avenç de pols africana i en blau l'aigua del riu. Veiem que en els dos casos de l'esquerra és superior a l'aigua que ens arriba de l'atmosfera, però en el cas d'intrusions és 3 cops més elevat. Llavors, si ens movem a nitrogen, podem veure que el nitrat és l'aigua que ens ve de deposició sense intrusions 3 vegades més gran, amb intrusions 5 vegades més gran, però l'amoni realment, és a dir, l'aport que ens ve d'amoni atmosfèric és molt més elevat, és a dir, 84 vegades, 175 vegades més que l'aigua que tenim als rierols. És a dir, això és d'alguna manera un aport molt bèstia. Hem fet el mateix per tot el disolfòsfors, el fòsfor disol total, que és un element molt important també per exemple per les xarxes tròfiques dels rierols i també de les conques, i també veiem que és més elevat. D'acord? I en aquest cas sí que és molt més important per 10 el que et ve quan hi ha una intrusió. A part de les magnituds de cada un dels elements, sabem que també és molt important l'estequiometria, la relació entre aquests elements, perquè ja està, faig aquestes dues, ja està. Aquí podem veure, per exemple, com hem vist, algunes ràtios que es disparen. Per exemple, en l'aigua de riu tenim 807 de carboni i fòsfor, però en la deposició molt menys el fòsfor fa que disminueixi aquesta ràtio. Això ho podem mirar més en detall, però el missatge és aquí, canvia la magnitud de les concentracions, però també la magnitud relativa entre els diferents elements que es dipositen. I, això són uns experiments que tenim programats, que em saltaré aquí,
perquè estem també a la part final, i aquí simplement volia dir que aquests canvis en la química de posició induïts per intrusions saharianes poden afectar tant els sistemes terrestres com els aquàtics. A part, la deposició de partícules també disminueix l'albedo de la neu, afavorint la fusió, també modificant aquests perfils de neu. És a dir, és molt important saber quan tenim intrusions. Malauradament no tenim ara mateix en tota la zona catalana del Pirineu cap col·lector que miri la química. Tampoc tenim el de la castanya, que era un de referència que portava l'Anna Ávila. És a dir, ara mateix ningú m'està mesurant això. No sé com faci casa seva, que jo sàpiga. Llavors, el tema és aquí, proposem un bon pla de seguiment, ben pensat, amb mesures in situ, però també tenint en compte eines com la teledetecció o models. I llavors, estudis de conca es diposita via atmosfera, però també hem de saber com aquesta pols circula per la conca, interacció amb els sistemes terrestres i finalment entra als sistemes aquàtics i quin paper té. I finalment, estudis experimentals. Podem d'alguna manera fer manipulacions, estudis on afegim de forma controlada elements simulant intrusions, estudis més a escala microcosmos on podem també mirar com afecta els microbis que estan involucrats en aquests processos, etc. És a dir, ara hem seguit oportunitats. Seria tot. Molt bé, gràcies. Sí que això no pesa molt en massa, però pesa bastant en química. Gràcies. Alguna pregunta molt ràpida sobre això? No tan ràpides serà una altra, però segur que ens interessa per això. Ara que comentaves de la neu, heu fet un experiment, o sigui, heu agafat mostres de pols interstratificada de congestes, perquè és molt evident. Sembla com si capaç de cendra volcànica, per entendre, que les veus molt bé a les congestes i et trobem, aquestes congestes que es veuen bastant, és una altra d'ensenyar. És molt bon. De fet, és un element més, la neu a tenir en compte, amb aquesta mena de complexitat entre la interacció entre les conques del riu. Parlava amb la Montse i li comentava si li agradaria, la Montse Bacardí, que treballa en temes de neu i tal, si podia agafar estrat a estrat, podia prendre mostres de la química per saber si hi ha, per exemple, una transformació que passa durant el període hivernal. També sabem que hi ha més processos de fusió, congelació, més que abans, per exemple. És a dir, es pot fondre inclús el mantell nival durant l'estiu, en molts llocs de la fonia, i això vol dir que potser s'afecta. Solubilitzen certs elements, altres reaccionen, per tant s'ha de fer això. Té un paper molt important. Hi ha moltes coses a fer amb aquest tema, i si hi ha més, doncs estem motivats.